Els mitjans del règim tornen a atacar Sílvia Orriols per un gest que, en realitat, és un cop d'efecte molt intel·ligent, i és que la seva decisió de convidar Toni Albà als actes de la Diada a Ripoll ha desencadenat la fúria habitual dels guardians del processisme i del morisme subvencionat. Però el que els cou de debò no és Albà, sinó el que Orriols ha aconseguit tornar a posar Aliança Catalana en el centre del debat. I és que la premsa espanyola i processista intenta reduir-ho a un espectacle de polèmiques. No obstant això, al darrere hi ha una estratègia molt clara: demostrar que Aliança Catalana no es deixa marcar l'agenda per les prohibicions de l'ANC, per les imposicions del PSC ni per les lliçons morals del wokisme. Recordem, també per posar-ho en context, que l'ANC de Lluís Llach va vetar Orriols i va decidir qui podia o no desfilar a la manifestació. Aquesta és la democràcia de cartró pedra del llirisme, tolerants amb tothom, menys amb aquells que gosen qüestionar el seu negoci. Orriols, en canvi, ha fet una jugada mestra. Assistirà a la gran manifestació de Barcelona, deixant clar que no pensa agenollar-se davant cap censura. Els seus detractors volen reduir la qüestió a les sortides de to d'un actor, però l'essencial és un altre. Orriols defensa el dret dels catalans a expressar-se sense filtres. I això, a Catalunya, cada cop és més revolucionari. I és que a Ripoll i a tot el país, molts ciutadans veuen en ella l'única alternativa real a dècades de mentides. Els insults i les manipulacions no faran desaparèixer aquesta realitat. Ans al contrari, la reforcen. La Diada del 2025 serà, doncs, un nou escenari on Orriols demostrarà que no té por, que no es ven i que representa el que molts catalans pensen, però que ningú més s'atreveix a dir en veu alta. I tu, com viuràs la Diada d'enguany? Vull llegir-te a través dels comentaris. Prem el botó m'agrada i subscriu-te al nostre canal. Gràcies per seguir-nos i fins la propera.